Fa molt de temps, al bell mig del llac dels Encanteris, es reunien una vegada a l'any 3 monstres que feien tot el mal que podien. L'empassa idees, el menja ideals i el roba al·licients. Nascuts tots tres de la mateixa mare, en la rutina, i del mateix pare, el passotisme. Es trobaven per veure què farien perquè la gent es tornés més rutinària, vulgar i incoherent. Però tenien una enemiga, la Cuca me les penso totes, una noia d'uns 10 anys que tenia l'ingeni agut i que feia volar la imaginació com qui fa volar un estel un dia de vent. Aquells monstres tenien armes poderoses, com la televisió, amb la que entraven a totes les llars sense necessitat de trucar al timbre. Però la Cuca tenia al seu costat a tots els nens i nenes i tantes idees originals que sovint la gent es trobava més temps jugant al carrer que davant de la petita pantalla. Els 3 monstres sotmeteren esclavats al sol, a la lluna, als núvols i les estrelles. El sol no va poder sortir durant mesos. La nit feia matinada cada dia i els núvols deixaven anar xàfecs constantment. La gent gairebé no podia sortir de casa, feia fred. La humitat arribava al moll dels ossos i l'obscuritat tornava la gent trista i no quedava més remei que estar vora d'un llar o d'una estufa, tot mirant el televisor. Se sabien la programació de televisió de memòria. Com que la Cuca s'adonà que es tractava de veure la televisió, crear un canal ple d'imaginació, creativitat i fantasia. La notícia va córrer i aviat totes les persones tan sols miraven aquell canal. A partir d'aquell dia, la gent es tornà menys vulgar, amb més criteri propi i vetllaven més pels altres. Curiosament, dels monstres mai no se'n va saber res més. Havien desaparegut per art de màgia. I conte contat, ja s'ha acabat.